Hola, ¿qué tal? ¿Cómo esteu? Espero que de meravella. Jo estic ací, primer de tot, per a desitjar-vos bon Nadal i també després, com no, per a recomanar-vos un llibre. És un llibre que m'acaba de llegir fa molt poquet, el tenia a la meva prestatgeria des de fa vora any i mig o una cosa així, i de sobte vaig sentir l'impuls d'apropar-me a esta història autobiogràfica que conta Patti Smith en Uns Marrecs. El teniu a Club Editor, és una novel·la autobiogràfica on Patti Smith, que la coneixereu, ella és cantant, poeta, música, conta una part de la seva biografia, concretament la que va des d'aproximadament dels 20 anys fins al 30, tot i que hi ha també parts de la infantesa i parts de la d'una adultesa més avançada, però ella se centra sobretot en estos 10 anys on ella va viure a Nova York i on va experimentar una espècie de procés creatiu super fructífer, on va conèixer a moltíssims artistes de la moguda nord-americana novaiorquesa, perquè en aquell moment Nova York era, i Manhattan més concretament, era el lloc on havies d'anar si volies ser artista, si volies pintar, si volies cantar, actuar, escriure, i ser el lloc on fer contactes, on nodrir-te de les diverses manifestacions artístiques que estaven desenvolupant-se allí. I ella conta com va passar de ser una xica que volia ser artista però no sabia molt bé a què dedicar-se a convertir-se en la figura musical, literària que és avui en dia. I com les diverses persones que va anar coneixent durant aquests anys van ser clau en el seu desenvolupament artístic. Se centra també sobretot en Robert Mapplethorpe, crec que es pronuncia així, que va ser la persona amb qui va tindre una relació artística més profunda, també una relació personal, perquè van ser parella, però després de trencar la relació de parella varen continuar sent amics durant molts anys i també companys d'artistets, per dir-ho d'alguna manera, perquè es nodrien l'un a l'altre i tenien tota l'estona aquest vincle indestructible que va romandre fins que Robert va morir molt jovenet, amb 44 anys. No vos conte més, perquè realment el que heu de fer és descobrir vosaltres mateixos esta història a Uns Marrecs de Patti Smith, que és una novel·la trepidant, tota l'estona estan passant coses, teniu milers de referències cinematogràfiques, musicals, literàries, pictòriques, i damunt coneixereu esta època dels 70, finals dels 60, principis dels 70, als Estats Units, que va ser que va ser esta eclosió artística en tots els sentits, i no us la podeu perdre, i Patti Smith us la conta de meravella! Llegiu Uns Marrecs i bon Nadal! Muah!